Ai, que és senyora. Imagineu que venen els carters per aquí, que han de vindre cap aquí. És que aquests són patxes. I volem donar la benvinguda al Cap de Reial, aquest Cap de Reial que durant molts anys ens acompanya aquí a recollir les cartes de tots aquests nens i nenes amb cara d'il·lusió, encara ja la podem ser entregar. Teniu les cartes amb tu? Sí, a veure com les nens. A veure, ens ensenyeu. Sí, Marc, ja també. Thank you.